pel·lícula Zen per no res. És un documental de Werner Benzel, és un cineasta i músic alemany que ens convida a fer una immersió en la vida d'un monestir zen japonès de la mà de l'actriu suïssa Sabine Timoteo. La pel·lícula registra l'experiència de Sabine durant part de la tardor, hivern i primavera del 2014 al 2015, vivint i treballant com a practicant laica en Taiji, un petit monestir de la tradició Zen Soto a l'oest del Japó. El documental ens mostra el procés d'aprenentatge de la Sabine, la seva adaptació a les regles del monestir i com les va incorporant a poc a poc. En aquest cas no tindrem col·loqui, com sabeu, en aquest festival intentem sempre fer un col·loqui després de les pel·lícules, en aquest cas no en tenim, però sí comptem amb la inestimable col·laboració de Lluís Nansén Sales. Ell és mestre al Centre Zen Canon de Barcelona, de la tradició Soto Zen, que és la mateixa del monestir d'en Taiji, que és el que es veu a la pel·lícula, qui ens farà una introducció de la pel·lícula. També comentar-vos que abans de la projecció tindrem un petit vídeo d'uns minuts, molt escàs, molt curtet, que ens ha enviat la pròpia Sabine Timoteo, la protagonista d'aquest documental, desitjant-nos una bona projecció i explicant-nos algunes coses que crec que segurament seran del vostre interès. Doncs us desitjo que disfruteu de la pel·lícula i Lluís, quan vulguis, moltíssimes gràcies per ser aquí. Bé, sí, us explicaré una mica la relació que hi ha entre aquest temple d'en Taiji i la sangha de Dishimaru i sobretot la sangha de Zen Canon. Perquè el temple d'en Taiji va ser refundat per Kodo Sawaki, que és el mestre de Taisen Dishimaru, que va ser el mestre de Roland Yonorei, que ha estat el meu mestre, o sigui que podríem dir que aquest temple que veurem està fundat pel meu besavi espiritual, per dir-ho d'alguna manera, no? I no només és de la nostra tradició, sinó que és del nostre llinatge. Doncs jo us explico els detalls, perquè hi ha una sèrie de coincidències que hem trobat justament quan havíem de presentar aquesta pel·lícula, i és que en Taiji es va fundar el 1919 i després de la Segona Guerra Mundial es va quedar sense abat. Llavors van demanar a Kodo Sawaki que s'ocupés de l'abadia del temple, i Kodo Sawaki era un mestre que anava amunt i avall ensenyant budisme i practicant seixins, però amb el seu deixeble Ushiyama va prendre les regnes d'aquest temple. Kodo Sawaki s'havia guanyat el nom de Kodo sense llar per aquest motiu, perquè estava sempre amunt i avall. Ell va continuar, mentre Ushiyama es quedava fent debat del temple, Kodo va seguir amunt i avall fins que cap al final de la seva vida, cap al 1962, quan li fallaven les cames, que es va quedar instal·lat definitivament a Taiji. 3 anys després passava un altre fet que és bastant destacable, que Taisen Dishimaru va rebre la transmissió, va rebre l'ordenació de monjo aquí, en aquest temple. Taisen Dishimaru, que ja molts més els coneixeu, va ser un fidel deixeble de Kodo Sawaki i durant molts anys el va seguir a les seixins i els retirs de zazen que feia, i sempre que les seves obligacions li permetien. Dishimaru va demanar l'ordenació de monjo en el mateix moment de fer-se deixeble de Kodo Sawaki. I Kodo Sawaki li va negar l'ordenació de monjo en aquell moment perquè, segons li va dir, no volia que es convertís en un monjo professional. Encara que, segons sembla, i hem pogut veure en un llibre que s'ha publicat posteriorment, que també hi va influir l'esposa de Dishimaru, que va demanar expressament a Kodo Sawaki que no l'ordenés monjo per por que abandonés les obligacions familiars per seguir a Kodo Sawaki. Així que Kodo, respectant aquesta petició, no va ordenar monjo a Dishimaru fins gairebé pròxima a la seva mort. Va ser aleshores, cap al 1965, al novembre de 1965, que Kodo Sawaki va cridar a Taisen Dishimaru
perquè vingués a Antaiji, on estava ja instal·lat Kodo, per donar-li l'ordenació de monjo. Fins i tot durant l'ordenació de monjo, Kodo Sawaki no va poder fer tota la cerimònia sencera i que va haver de ser assistit per Uchiyama i van haver d'anar a l'habitació de Kodo Sawaki i completar aquesta cerimònia estant en el passadís mentre Kodo Sawaki ho supervisava tot des del seu llit. Va ser una mica accidentada. Després de l'ordenació de monjo, encara uns dies després, Kodo Sawaki un altre cop feia tornar a Deshimaru al temple i en aquell moment li va entregar els seus quaderns de notes sobre el Zen, un Kyosaku i un dels seus queses. Sembla que en aquell moment, perquè també hem vist en el llibre, Deshimaru, Kodo Sawaki li va transmetre el Shiho, la transmissió del Dharma d'una manera informal a Deshimaru i això després no es va poder certificar formalment dintre de la institució i ja no va ser fins uns anys més tard que Deshimaru ho va rebre de Yamada Rorin. Després de la mort de Kodo Sawaki encara va passar aquí a Antaiji un altre esdeveniment. Kodo Sawaki no volia que es fes un funeral a la seva mort com es celebraven en aquella època i volia que simplement es dediquessin a fer zazen. I això és el que va fer Uchiyama, que era l'abat successor. Va organitzar una sesshin de 49 dies en memòria de Kodo Sawaki, una sesshin en què ni tan sols es feia el treball físic, sinó que només es practicava zazen, i en aquesta sessió hi va participar també Teisen Deshimaru. Després, sense que tingui una connexió directa encara amb això, uns anys més tard, Roland Yunorek estava de viatge al Japó, estava fent un viatge iniciàtic com es feien en aquella època, en els anys 70, i va poder fer un zazen al temple d'Antaiji. Després no es va poder quedar perquè estaven de Seishin i estava plena, però per ell aquesta experiència de fer el zazen a Antaiji el va fer descobrir que aquesta era la via espiritual que havia estat buscant en aquest viatge iniciàtic. I poc després d'estar-se una mica més al Japó es va assabentar que Teisen Deshimaru ja havia arribat a Europa i Roland es va dirigir cap a París per unir-s'hi. I les coincidències amb Antaiji no acaben aquí. Recentment, ara en el 2017, Ismael Aput, un antropòleg de la Universitat de Montevideo, va realitzar un treball d'investigació anomenat El budisme modern i les seves traduccions culturals. El seu treball reflexiona de manera crítica sobre aquesta qüestió en què utilitza la noció de traducció cultural, que és un concepte de l'Ismael. Ismael presenta un estudi de casos de dos monjos zen europeus. Un és el monjo Lluís Nansen Sales, que soc jo, mestre de Zen Canon, i l'altre és un monjo zen alemany, Mujo Nolke, que era l'abat del temple d'Antaiji. Justament és el que veureu a la pel·lícula. I aquest treball fa un paral·lelisme entre la traducció cultural que estem fent aquí a Barcelona, a Zen Canon, i la traducció cultural que fa Mujo Nolke a Antaiji. I trobo que és força curiós, ara que ens hem trobat. Però encara hi ha una coincidència que vaig descobrir en veure la pel·lícula. Per preparar-me aquesta xerrada vaig veure la pel·lícula abans i als pocs minuts de començar la pel·lícula vaig veure aparèixer en Gerard. En Gerard era un noi que havia estat practicant amb nosaltres al Centre Canon fa uns anys i de fet va ser el 2012 perquè ho he pogut veure als anells, va ser el 2012 que en Gerard em va demanar que li escrivís una carta de recomanació per ingressar a Antaiji. I la carta anava dirigida precisament a Mujo Nolke, aquest abat que veureu. Mujo va acceptar el Gerard i pocs mesos després, aprenent japonès a correcuita, en Gerard va marxar a Antaiji i des d'aleshores no en sabia res més d'ell, de veritat.
I en veure la pel·lícula em va alegrar molt veure'ls a tots dos a la pel·lícula i sembla que els va anar prou bé. I també en veure'ls em va haver un sentiment de que el vincle de la Xanga va més enllà del temps i l'espai, no? I això em va commoure, la veritat. Bé, i a part d'això, en el Zen es diu que no és el mateix menjar una poma que menjar-se el dibuix d'una poma, i per aquest motiu us convidem a tots els que vulgueu provar la poma a fer una introducció a la meditació Zen en el nostre centre, a Zen Canon. No està al Japó, està aquí a prop de la plaça Tetuan, baixant pel carrer Bailén, està molt a prop. I tant els que vulgueu conèixer el centre com conèixer el que és la meditació Zen, us convideu perquè pugueu fer un tast de la poma. Res més, espero que disfruteu de la pel·lícula com vaig disfrutar jo i que tingueu una bona tarda.